Hola, em dic Francesc Homs, soc diputat de Convergència i Unió. Ara som a la Trona, un lloc emblemàtic de Taradell i de la seva gent i de la gent de l'entorn. Aquí darrere hi ha, suposo que es veu, les Guilleries, no? Terra de bandolers, i com veureu ens hi estan intentant posar, o ens hi posen, una cosa que és l'AMAT, que és un autèntic monstre. No? Per mi aquest espai és la llibertat, no? Perquè, bueno, jo soc d'una manera de ser que m'agrada més espais oberts i calmats com aquest, no? Sense gent, definitiva. Molt propis, diguem-ne, això són els records de la meva infantesa, això són els orígens de la meva família, aquesta terra de bandolers, aquesta terra vermellosa, no? Jo començo en política una mica sense saber-ho. Jo dic que a vegades soc fill del nen no t'emboliquis. Vaig anar posant en política per una actitud reactiva davant d'una situació del país que no és la que molts desitjaríem, no? De capacitat d'autogovern, de nivell de progrés, de benestar econòmic. Això és el meu camp base, no? Això és a casa meva i jo de fet en aquesta taula i en aquesta cadira, per aquí que hi ha una mica, hi ha 4 llibres, aquí faig moltes hores, hi ha tota una part de la feina que fem a vegades els polítics doncs, que és estudiar. De fet, porto polseres, no? perquè, esclar, perquè, per exemple, tot aquest debat de l'Estatut, al qual vaig tenir l'oportunitat de participar-hi molt, doncs això és estudiar. Jo dic que això era com tornar a estudiar la carrera. Vaig anar acumulant, diguem-ne, documents, papers, de tota la negociació estatutària, no? I de fet aquí ara em trobo en una situació que alguna hora o altra doncs l'hauré de resoldre quan tingui un moment de temps. Tot això és la negociació a Madrid, no? Tot això. Jo havia utilitzat durant tota la discussió del finançament, i encara a vegades ho faig servir, una metàfora dels ous i la gallina per explicar això del finançament. De fet, el que perseguíem no era aconseguir uns quants ous de més, sinó disposar de la nostra pròpia gallina i, en tot cas, retornar alguns dels ous a la resta de l'estat espanyol. I amb aquesta metàfora, més o menys reeixida, doncs vaig fer una intervenció en aquest Parlament en un moment que fins i tot hi va haver algú que li va semblar que era poc institucional, no? Ja me'n disculparà qui ho pensés d'aquesta manera. Indiscutiblement, el dia més important, més intens que he viscut jo en aquesta casa va ser el 29 de setembre. La gallina ens la tenen a Madrid, pobra gallina, però com que és nostra, i continua sent nostra, li enviem regularment blat de moro del més bo. I de fet, dels ous que ens tornen, no? Amb una panera, un cop a l'any, no? Doncs també tenim la sensació que no hi són tots aquells que pon. No? Jo formo part de 2 comissions que tenen molt a veure amb tots aquests debats, la Comissió d'Afers Institucionals i després de la Comissió de Justícia i Seguretat. El govern de la Generalitat doncs, que faci les gestions necessàries davant de l'estat espanyol. Jo he tingut la sort d'haver viscut a Barcelona, d'haver crescut a Barcelona, però de ser fill de Taradell, no? I això em permet, diguem-ne, fer de tenir una experiència vital de síntesi entre el territori i la ciutat. No? I jo a vegades la percepció que tinc, el que portaria i el que intento a vegades portar, no amb molt èxit, ja ho admeto, portar al Parlament és aquesta visió del territori. No? Vull dir, un té la sensació que posen aquí l'AMAT perquè com que hi ha menys gent, menys vots, i probablement, per tant, tindrà menys costos, doncs això a vegades et genera un punt de voluntat de lluita, no? I de defensa del territori. No ho sé, si sóc capaç de portar aquesta síntesi, per altra banda molt catalana, no? de territori i ciutat, doncs em donaria per ben pagat. La família, donar un tomb en bicicleta, badar, no fer res. La conec molt poc, però em produeix un bon feeling, la Maria Mercè Roca. La meva frase és ara vinc. Ara vinc! Vol dir que menys a primera hora del matí, la resta del dia acostumo a anar tard. M'agradaria anar a la lluna. Però vaja, ho veig complicat per ara, no?